Visca Carcaixent, que és un poble gran, per la seva indústria i taronjera. Té unes grans colònies i un bon hospital. Visquen les escoles i l'autoritat. Fa temps, ja fa mesos, diria que ens acostem a l'any, si no el fa ja, que l'Anna em va demanar, per favor, que em mirara una cosa que estava escrivint. Bé, nosaltres ja sabíem que era un projecte que tenia en marxa des de feia molts anys, perquè s'havia dedicat a passejar-se pels arxius de Carcaixent, buscant una miqueta una resposta. Una resposta a què? A un fet essencial, que és conèixer la nostra història, la història de Carcaixent, que com a història local no deixa de ser més que una petita mostra del que és la història global. Concretament, li interessava al grup Arrels, i jo com a membre del grup Arrels, ens interessava, sempre ens havia interessat, tot el que tenia a veure amb una Carcaixent vinculada a la seva història, als seus orígens, al seu llegat cultural. I aquesta parcel·la en la qual ha explorat l'Anna és, si més no, una parcel·la que ens ha estat vetada, ens ha estat tabú durant molts anys, perquè el més difícil de tot sempre és posar nom i cognom a les coses. A Carcaixent es va matar, i el llibre, Entre el silenci i l'oblit, Paco Cucarella, el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent, és una mostra de la imparcialitat. Només cal passejar-se per la mitjania del llibre i veure un llistat en què hi ha dues graelles de morts, no? Els morts de la República, que també n'hi va haver, i els morts després de la victòria franquista. No hi ha voluntat, com molta gent pensa, d'obrir velles ferides, sinó de tancar-les definitivament a partir del coneixement. Aquesta voluntat que arrela Carcaixent a un entorn, que arrela la nostra ciutat, els habitants que en els anys 30 del segle XX hi vivien, l'hem de conèixer, i l'hem de conèixer perquè té noms i cognoms. Aquests noms i aquests cognoms apareixen tots, com deia. Podem veure un llistat dels morts de la República que se succeeixen entre l'agost del 36 i les acaballes del 37, és a dir, un any i mig, podem dir, de luctuós atemptat contra el dret individual a l'existència. I després podem veure la segona llista en què consta el nom del darrer alcalde de Carcaixent, el darrer alcalde republicà, militant de la CNT, que és una llista una mica més oberta en el temps perquè es dona des dels primers mesos després de la victòria franquista del 39 fins l'any 44, és a dir, que es donen gairebé 5 anys de purga, 5 anys de repressió brutal, no ja entre ideologies o entre components o entre persones concretes que s'odiaven en algun moment, sinó com una arma institucional de repressió contra els vençuts. El llibre ens acosta, doncs, a la realitat, als noms, als cognoms, i ens acosta, sobretot, a una voluntat de conèixer, perquè conèixer és no tornar a trepitjar els mateixos llocs que ens han fet patir al llarg de la història. És una biografia, és una contextualització històrica, és una voluntat real d'aproximar-nos a un acte de tremenda injustícia com va ser fer un consell de guerra a un civil, a un alcalde democràtic d'una ciutat
i sense més motius que el fet de ser un alcalde democràtic i de no ser adepte al règim que es va establir després de la victòria franquista en el 39. Nosaltres volem aquest passat. El volem perquè si alguna cosa ens caracteritza és que som terriblement lliures en el pensar i terriblement lliures en la voluntat d'existir. Paco Cucarella segurament avui en dia no seria membre del grup Arrels, o sí, no ho sé, potser seria membre del Casal, però Paco Cucarella si alguna cosa va fer va ser aguantar, resistir amb fermesa ideològica, amb honradesa i amb voluntat de no claudicar davant de la barbàrie que s'instal·laria ben aviat al territori en què ara vivim. Jo vos recomano el llibre. És un llibre ben escrit, ben documentat, ben datat. És un llibre que no defuig la dada concreta, el matís jurídic, perquè l'Anna en sap de jurisprudència, en sap d'actuació i sap molt bé que el judici que va patir, el paripé que se li va muntar a Paco Cucarella i a tants i tants, va ser sobretot un acte lesiu contra els drets individuals que tothom té a ser jutjat amb equanimitat i amb garanties. No hi va haver aquest procés, hi va haver un procés sumaríssim, un procés militar i sobretot hi va haver un acte de barbàrie. Insisteix, barbàrie és el que hauria de ser conegut el període que va del 39 al 75. Llegiu-lo, tastareu impressions, tastareu les opinions que del llibre mereix, per exemple, en el pròleg, el que va ser el professor d'història de l'Anna, i veureu, entre d'altres coses, com és d'humil l'escriptura d'aquesta autora que, malgrat que ella diu que ni és historiadora, ni és escriptora, ni és, potser només és una persona encuriosida per saber i perquè la història no ens la venguen, sinó que la puguem gaudir des de les dades dels documents, és exactament el que fareu. Llegir el llibre i gaudir d'aquest detallisme, d'aquesta minuciositat, i podreu, si voleu, conèixer una mica més Carcaixent, el Carcaixent real, no només el que ha quedat després en la voluntat folclòrica, sinó el Carcaixent que viu, que treballa i que té homes com aquest, com Paco Cucarella, que va voler quedar-se a Carcaixent per molt que sabia que el que li tocaria era passar per on va passar, pel paredor d'afusellament al Zirà. No vos el perdeu, és un bon llibre. Visca Carcaixent, és un poble gran.